raconet este, ho estàvem comentant, m'ha recordat un poc al club de la comèdia. És molt l'ambient del programa. Jo us vaig a contar, o us vaig a parlar sobre l'anècdota fallera, i ho entendreu quan acabe de llegir-vos el text. La majoria de nosaltres, o si no la majoria, molts dels que estem així, alguns presidents de falla, falleres majors també, directius, o d'alguna forma tots tenim alguna vinculació en el món de les falles. Per això estem així avui en una falla. Què fem quan rebem en València algun compromís, alguna persona en la que tenim d'alguna manera compromís, i volem quedar bé a l'hora d'explicar allò que són les falles? No em respongueu. Tots ho hem fet alguna volta. No sé si aquest cuquet de dins de nom orgull, i com nos cou intentem desviure'ns en l'explicació per autoconvèncer-nos que les falles són la millor festa del món. Ja ho diu el refrany: Moscou lo de València, lo de Moscou no Moscou. I expliquem el sentit de la falla i el seu final en flames, la figura de la fallera major i el que és el llibret. I en fi, un seguit de conceptes que no cal que arreplegui així a l'estil de la llista de la compra. Però si el pavo o la pava en qüestió és d'algun racó d'Espanya, més que siga per proximitat geogràfica, arribats a este punt, més o menys nos haurà seguit en el relat, i una de les qüestions més complicades d'explicar sobre les falles, tant a nosaltres i d'entendre per a d'ells, serà el funcionament de la comissió i l'engranatge de treball de tot l'any. Ni vos conte la complexitat si et toca fer l'explicació en anglès. En el Cap i Casal conviuen el valencià pitxat, el xurro i, en molt d'orgull, puc dir que jo sóc un d'ells, el qui parla anglès de l'Horta o d'Almussafes. Vine, boi, vine, que te vaig a explicar el que són les falles. En una comissió, tots els fallers treballen per igual. Hi ha una directiva que organitza la faena, però les decisions sempre es prenen entre tots amigablement. La discreció reina sempre per damunt de totes les coses, i el que es parla en la junta es queda en eixa junta. Ni que anares al mercat i et contaren el que ha passat en la falla. Això senzillament és impossible. Que necessites una mà per a parar taules o arreplegar les coses en acabar una festa. No és una mà voluntària la que et trobes, sinó que en són 50. I sempre en el somriure en la boca. I en una comissió no hi ha divisions ni bandos, pues tots anem a una en busca d'un mateix objectiu. I quan pronunciem aquesta frase que tots hem dit alguna volta, la de tots anem a una, llavors introduïm, com qui no vol la cosa, el concepte de la germanor fallera. Nyas coca, aixina que, amic, tot això i molt més són les nostres falles. Que no et conten històries.